Aquest darrer cap de setmana, Vidreres ha celebrat la 10a trobada de ranxos amb la participació de 14 municipis. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Vidreres ha acollit els dies 18 i 19 de novembre la 10a trobada d'escudelles, ranxos i sopes històriques coincidint amb la celebració de la Festa Petita. Enguany han participat 14 colles de municipis catalans de la Catalunya Nord i d'Itàlia, on aquests plats són tradició. Aquesta trobada s'organitza amb l'objectiu de mantenir la memòria històrica de les festes patrimonials i preservar el seu plat típic local. La primera edició es va celebrar l'any 2005 a Gèlida i des de llavors ha seguit per les diferents poblacions associades a la Federació d'Escudelles, Ranxos i Sopes Històriques de Catalunya, amb l'objectiu de reunir les colles, relacionar-se i compartir la cultura i les tradicions. En aquesta 10a edició han participat els municipis d'Albons, Castellterçol, Capmany, El Soler, Gèlida, Isona, la Seu d'Urgell, Montmaneu, Pons, Rialp, Talar, Varalo, Verges i Vidreres. Tenim una colla de Catalunya Nord, una colla del Barallo, que és del nord d'Itàlia, i totes aquestes colles el que competeixen són 14 colles històriques, és a dir, colles que ho han fet de forma ininterrompuda durant més de 100 anys. Totes elles cuinen una sopa ranxo escudella en un perol d'aram, cuit lentament en foc de llenya, i ja ho veieu, la jornada està tenint un enorme èxit, d'una gran afluència. Tenim gent de molts indrets de Catalunya, també fora de Catalunya, i esperem que al final aquestes festes patrimonials locals siguin declarades Patrimoni Material de l'UNESCO. Durant 2 dies s'han realitzat diferents activitats relacionades amb aquesta tradició. S'han celebrat exposicions, com ara la del ranxo o la de la Federació d'Escudelles i Ranxos, s'han realitzat debats sobre la UNESCO, sobre la figura de la dona i sobre aspectes més culinaris, amb la presència de ponents de renom. També destaca el tastet oficial d'escudelles, ranxos i sopes, que s'ha celebrat al migdia i que les colles han començat a preparar a les 6 del matí. Vidreres ha acollit per segona vegada la trobada, remarcant i donant a conèixer el plat tradicional del municipi. Hi ha molta preparació al darrere també, vull dir que fer un ranxo, en aquest cas nosaltres li diem la guixa, són moltes hores de feina. Sí, ja portem de la cap de setmana passat, ja vam fer el caldo consistent, preparat perquè té moltes hores de cocció i aquí no ens donava temps de fer-ho. L'origen de la festivitat del ranxo a Vidreres és desconegut. La festa, amb més de 150 anys d'història, ha perdurat amb els anys gràcies als seus veïns i veïnes. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.